Creix exponencialment el nombre d'instal·lacions de plaques solars a la Garrotxa. Entre el 2020 i el primer trimestre d'aquest any se n'han fet 64, gairebé la meitat de les que hi ha actualment a la comarca. La majoria són instal·lacions de baixa potència per a habitatges unifamiliars. Benvinguts a les notícies. El Consorci de Medi Ambient i Salut Pública, Sigma, admet que el creixement és espectacular, però recorda que ara mateix estem lluny de complir amb els objectius climàtics dels propers anys pel que fa a les emissions de CO2. Esquerra Republicana de Catalunya d'Olot celebra que s'hagi definit ja el traçat de la variant. Creuen que l'1+1 és la millor opció i no veuen la necessitat que en un futur la infraestructura s'hagi de desdoblar. Sant Joan les Fonts segueix fent front a la transició energètica i aposta per l'energia verda a través de la instal·lació de la nova caldera de biomassa que subministrarà energia als dos centres educatius municipals, les escoles El Niu i El Castanyer. En plena celebració dels Jocs Olímpics de Tòquio és el moment de fer memòria. L'esportista garrotxí pioner en uns Jocs és el nedador Pere Balcells. Va participar a Munic 72 i a Montreal 76. Gairebé la meitat de les plaques solars que hi ha a la Garrotxa s'han instal·lat entre el 2020 i el primer trimestre del 2021. Actualment hi ha unes 145, la majoria per autoconsum de particulars. Tot i així, des del Consorci Sigma alerten que cal que n'hi hagi moltes més per complir amb els objectius climàtics europeus. A la Garrotxa hi ha unes 145 instal·lacions de generació d'energia solar fotovoltaica i d'aquestes 64 s'han instal·lat durant el 2020 o el primer trimestre del 2021. Si es té en compte que del 2014 al 2019 se'n van posar en marxa només una quarantena, es tracta d'un creixement molt important. Tot i així, des del Consorci de Medi Ambient i Salut Pública de la Garrotxa, el Sigma, alerten que no n'hi ha prou. És espectacular el salt que hem fet, perquè és espectacular en la gràfica, però no estem ni de lluny en el lloc on hauríem d'estar. Si el 2030 hem de complir amb el que ens demanem el 2030 i el 2050 hem de tenir emissions de CO2 zero, hem d'anar espavilant perquè si no, no hi serem. Però espavilant i molt. Els canvis normatius i les bonificacions que ofereixen alguns consistoris estan entre els motius de l'augment dels punts de generació d'energia local. L'aposta l'han fet en la majoria de casos persones a nivell particular, ja que de totes les instal·lacions d'autoconsum, un centenar són de baixa potència i abasteixen habitatges unifamiliars. Només 4 són d'entre 90 i 200 kW de potència i estan ubicades en naus industrials. Estem als 600 kW instal·lats. Tot o pràcticament tot són instal·lacions de poca capacitat i d'autoconsum. Són algunes de les dades que figuren a l'Observatori pel Desenvolupament Sostenible de la Garrotxa, que també constata el descens del consum elèctric als equipaments municipals, molt condicionat per les restriccions d'activitat de la pandèmia. I no deixem les energies renovables, i és que l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts aposta ja fa un temps per aquest tipus d'energies verdes. El consistori ha instal·lat una caldera de biomassa que abastirà els centres educatius del municipi, l'Escola Castanyer i la Llar d'Infants del Niu. Sant Joan les Fonts aposta per fer front a la transició energètica a través de la instal·lació de la nova caldera de biomassa, que subministrarà energia als dos centres educatius municipals, les escoles El Niu i El Castanyer. Llavors vam apostar per aquesta energia sostenible, i que aquesta caldera ens permetés alimentar dos equipaments municipals, com són l'Escola Castanyer i la Llar d'Infants Municipal El Niu. D'aquesta manera, amb una sola instal·lació, abastem a dos instal·lacions, per tant, podem suprimir el que seria el gas i anem més amb aquest sistema d'escalfament. El nou sistema es construirà en un annex a la zona de barbacoes de l'àrea recreativa de Castanyer. El pressupost d'execució de les obres ve en part subministrat per la Diputació de Girona. Aquesta caldera té un cost d'uns 137.000 euros, més o menys. Hi ha una part subvencionada important de la Diputació de Girona, uns prop de 69.000 euros, que ja és un programa que van presentar en el seu moment i molts municipis s'hi van poder acollir. Nosaltres vam ser un dels que es van acollir i això te dona ajuda per poder desenvolupar aquest projecte que creiem que era molt important per aquests dos equipaments i per fer aquesta aposta més cap a la sostenibilitat. Les obres han d'estar a punt amb l'inici del nou curs escolar i suposaran també canviar les instal·lacions de calefacció interior de l'Escola Castanyer, que era més antiga.
Esquerra Republicana celebra que s'hagi definit ja el traçat de la variant d'Olot perquè el Departament de Medi Ambient en redacti l'informe d'impacte ambiental. Creuen que l'1+1 és la millor opció i no veuen la necessitat que en un futur la infraestructura s'hagi de desdoblar. El principal grup de l'oposició a l'Ajuntament d'Olot veu amb bons ulls la proposta final per la variant. Creuen que serà la millor de les alternatives per treure el trànsit pesat del centre de la ciutat, més d'una dècada després de la construcció del túnel de Bracons. També ens felicitem perquè el projecte de la variant d'Olot sigui una variant que donarà respostes a totes les necessitats de la comarca i sigui també sostenible ambientalment i econòmicament. Pel que fa al format d'un carril per banda ampliable, Esquerra Republicana de Catalunya d'Olot creu que no caldrà en un futur desdoblar la infraestructura. El sentit de la carretera és perquè pugui resoldre unes problemàtiques que té la comarca, no sobretot més la ciutat, a nivell de mobilitat. Per tant, nosaltres entenem que les restriccions de que vinguin camions de la frontera, per dir-ho d'una manera, s'haurien de mantenir. Nosaltres no podem estar d'acord en fer que per aquí passi un eix transversal que en el fons és una autopista sense peatge. El grup municipal republicà creu que l'alternativa del 2+2 que plantejava en un principi l'equip de govern no era necessària i veu bé que s'hagi deixat la decisió, diuen, en mans dels tècnics. Lluís Amat ja exerceix com a diputat a la Diputació de Girona i ho fa en substitució d'Anna Bernades. L'alcalde de la Vall dirigirà, com feia ja la seva predecessora en el càrrec, el Servei de Medi Ambient. El batlle de la Vall d'en Bas s'ha estrenat com a director del Servei de Medi Ambient amb l'aprovació de la línia de subvencions per a l'establiment dels contractes agraris a l'entorn del massís de les Gavarres. Una coincidència que en el seu primer dia li ha fet especial il·lusió a Lluís Amat. Els contractes agraris són instruments que tenen la voluntat de donar suport a pràctiques que afavoreixin la biodiversitat, la generació de serveis ecosistèmics i la promoció d'un canvi de models de producció agrària cap a pràctiques més sostenibles, com l'agricultura integrada o ecològica. Em fa molt content que la casualitat faci que m'estrenés d'aquesta manera, perquè és una experiència pilot, que si funciona a les Gavarres, la idea és estendre-ho a la resta del territori gironí. És una experiència pilot, però que es basa en una feina que s'ha fet ja tant a Menorca com a Collserola. Amat serà també a partir d'ara el portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya a la corporació, en una segona meitat de legislatura, on la Diputació té molts reptes per endavant en el seu departament. En el cas concret de la Garrotxa, el que et deia, ja s'està treballant sobre el PAESC, que és aquest pla d'aquest pacte d'alcaldes, i aquí hi ha molts municipis que ja estan posats. Després s'està treballant cap a les comunitats energètiques i hi ha moltes altres línies d'accions, moltes altres línies que ja, els municipis ja les coneixen i que anirem explicant cada vegada més, no? I que evidentment ens tornarem a reunir amb els municipis per anar-los-hi explicant. El Departament de Salut ha llançat fa poques hores el SOC un contacte estret, una eina digital que permet avaluar mitjançant un breu qüestionari si s'és contacte estret d'un cas positiu de Covid-19. A partir dels resultats s'obtenen recomanacions sobre com actuar i els procediments que cal seguir en cada cas, tot plegat amb l'objectiu de reduir les consultes a l'atenció primària que no necessiten l'atenció exclusiva d'un professional sanitari. Des d'aquest dilluns, el Departament de Salut ha posat en marxa el qüestionari web Soc contacte estret perquè qualsevol persona pugui verificar en menys d'un minut si és contacte estret d'un positiu de Covid-19. De fet, el resultat es coneix en finalitzar el test. L'objectiu d'aquesta eina és reduir les consultes a l'atenció primària i al 061 que no necessiten l'atenció d'un professional sanitari i es poden resoldre ràpidament a través d'aquest formulari. I com funciona? Doncs és molt senzill. L'usuari ha d'accedir a l'eina a través de l'adreça web. A través d'un seguit de preguntes, s'avaluarà si és o no contacte estret i s'obtindrà les recomanacions i els procediments que cal seguir segons el resultat. El qüestionari, de respostes afirmatives o negatives, pregunta, per exemple, si s'ha estat en contacte amb una persona positiva, si s'ha rebut la pauta completa de vacunació o bé si es tenen símptomes. Si el resultat del test indica que la persona és contacte estret, se li concreta que s'ha d'aïllar 10 dies a casa i que ha d'estar alerta per si desenvolupa símptomes.
En l'actual fase de mitigació de la pandèmia, només es farà prova diagnòstica als contactes estrets que presentin símptomes. En cas que l'usuari no sigui contacte estret, se li concreta que no ha de fer quarantena, però seguir respectant les mesures de seguretat. Èxit de troballes a les excavacions de Queralbs, al Ripollès, durant aquest estiu. Els arqueòlegs que continuen treballant al Roc de les Orenetes i a la Bauma dels Fadrins han aconseguit recuperar troballes de gran importància. Tot i que el projecte acaba aquest 2021, tots els actors implicats esperen que sigui possible la seva renovació. Aquest any el grup d'arqueòlegs que treballa a les excavacions del Roc de les Orenetes i a la Bauma dels Fadrins han pogut treballar en una extensió i profunditat més àmplies sobre els jaciments, podent recuperar moltes més restes i podent conèixer cada vegada més detalls. En només 15 dies s'han recuperat 1.200 restes al Roc, una troballa de gran importància pel grup d'especialistes. El que estem descobrint, el que estem treballant a Queralbs, és quelcom excepcional en arqueologia prehistòrica. Primer perquè el terme municipal de Queralbs, i en concret el torrent d'Estremera, conté un número de jaciments prehistòrics molt elevat. No només en nombre, sinó també en la qualitat dels jaciments i de les restes que hi estem recuperant, fa que sigui una regió d'estudi, una àrea d'estudi per nosaltres de gran rellevància. El projecte Arrels Prehistòriques de la Transhumància al Ripollès acaba administrativament aquest 2021 i, tot i que la seva continuïtat és evident per la importància de la descoberta, l'equip es troba a l'espera de conèixer si serà possible la seva renovació. De moment, l'administració dona suport a la petició. Hem intentat sempre al municipi abarcar tot el que són totes les vessants, la part de cultura i investigació dins del que nosaltres podem fer, com a poble petitet del Pirineu que som, doncs sempre hi hem donat molt de recolzament. Crec que fem un gran esforç, encara que sigui un petit gra de sorra, en tot el que és el macroprojecte. Des de la Conselleria de Recerca també s'ofereix el suport a iniciatives com la de l'estudi que s'està desenvolupant a Queralbs. I també perquè, com que la conselleria creiem que cal doncs, vertebrar el país a través de la recerca i que no només la conselleria tindrà presència en les ciutats on hi hagi universitats, sinó que hi ha molts altres llocs on la recerca del país hi té un impacte directe, doncs crec que s'adiu amb aquesta voluntat també de fer territori de recerca. Per tant, doncs anirem seguint i espero donar-hi tot el suport com a puguem com a conselleria. El Roc de les Orenetes és una necròpolis prehistòrica que s'ha trobat pràcticament segellada i intacta. Com aquesta, no n'hi ha cap altra en tot l'entorn del Pirineu i la seva importància rau en les restes dels individus que s'han trobat, un total de 48. A la Bauma dels Fadrins hi ha representats altres aspectes de la vida prehistòrica i el dia a dia dels grups que hi vivien, on s'ha documentat una presència de més de 4.000 anys d'història. Aquí s'hi constata la darrera evidència de caçadors-recol·lectors i a la vegada la primera presència de grups que utilitzen la ramaderia i l'agricultura en l'entorn dels Pirineus. En definitiva, les troballes als jaciments permeten conèixer i entendre l'evolució de la societat. Ara fem una pausa i de seguida tornem. Passarem per la piscina del Centre Tatsumi a Tòquio, perquè la capital nipona ha estat testimoni novament d'una victòria del combinat estatal, on hi juga l'olotí Blai Mallarac, que amb un doblet ha estat un dels grans protagonistes del partit d'aquesta matinada. I a la contraportada descobrirem les rutes guiades que Educar va oferir aquest cap de setmana per conèixer els productes típics d'Olot. Durant la ruta es van recórrer espais emblemàtics de la ciutat amb l'objectiu de descobrir el seu patrimoni gastronòmic. De seguida en parlem. Fins ara. Pere Balcells és un dels pioners als Jocs Olímpics pel que fa a esportistes garrotxins. Va competir a Múnich 72 i Montreal 76. Va viure episodis que han marcat la història de l'olimpisme i ha conegut a personalitats úniques dintre la seva disciplina, la natació. L'esportista garrotxí pioner en uns Jocs Olímpics és el nedador Pere Balcells. Va participar als Jocs Olímpics de Múnich 1972, on va ser cinquè i diploma olímpic amb el relleu 4% estils i 14 el 100 braça, i els de Montreal 1976, on va ser novembre el mateix relleu i 21è el 100 braça.
En els Jocs de 1972 va viure de molt a prop l'episodi més negre de la història de l'olimpisme, l'atemptat terrorista contra atletes israelians que va acabar amb la mort d'11 esportistes a mans d'un grup terrorista palestí, uns fets que van suposar un abans i un després en la història dels Jocs Olímpics. Si és cert és que tot aquest episodi va canviar radicalment tota la, jo diria, la concepció, sobretot des del punt de vista de seguretat, de lo que és una olimpiada i de lo que era en aquell moment la Villa Olímpica. Amb un que entraves i sorties quan et donava la gana, sí que tenies un pas, evidentment, perquè hi havia uns certs controls, però jo diria que entraves i sorties quan volies. Clar, a partir d'aquí, i la següent olimpiada que ja va ser a Montreal, la seguretat ja era molt estricta. Balcells va nedar al nivell a la dècada dels 70, va anar a entrenar i estudiar als Estats Units i va coincidir amb un dels millors nedadors de la història, Marc Spitz. Recordo bastant, perquè no només el recordo de les 7 medalles olímpiques de Múnich, sinó que vaig estar amb ell entrenant més d'un any a l'Universitat d'Indiana. La seva disciplina ha anat evolucionant amb els anys, tot i ser encara molt amateur, s'ha evolucionat molt en la tecnologia, a l'hora d'entrenar i amb el suport humà, a l'hora de competir, ja sigui amb psicòlegs esportius, fisioterapeutes, etc. Evidentment, en aquell moment jo diria que la natació és considerada una mica com un esport sempre amateur. En aquell moment jo diria que era pràcticament completament amateur, vull dir, allò no teníem cap mena d'ajuda ni subvenció ni res de res. L'única cosa que aconseguíem en aquell moment era, doncs mira, quan sorties amb la selecció et donaven unes petites dietes que en deien, que, bueno, que et donaven per comprar 4 Coca-Coles i 4 coses més, no? Enguany els Jocs es disputen a Tòquio, mateixa ciutat, d'on Pere Balcells li ve al cap el seu primer record olímpic. El meu record, primer record olímpic és a l'Olimpiada de Tòquio del 1964. I et diré per què. Perquè en aquell moment, evidentment, jo ja estava nedant, tenia 12 anys, era quan vaig començar a guanyar alguna cosa, i recordo que en aquell moment les teles brillaven per ausència a les cases, però me recordo que en aquell moment, un bon dia durant les Olimpiades, va aparèixer el meu pare a casa amb una televisió, evidentment blanc i negre, amb 2 canalets i prou, i bueno, transmitien aquestes Olimpiades de Tòquio. Un cop acabats els Jocs de Montreal, Pere Balcells va deixar la natació i va estar-ne 35 anys apartat, treballant de diverses feines. Ell és enginyer tècnic. Un cop jubilat, però, ha recuperat la il·lusió per nedar i s'ha proclamat campió del món màster. Ho va fer fa 2 anys, a Corea del Sud. Bones notícies per l'esport olotí, novament des de Tòquio. Segona victòria del combinat estatal, on hi juga el waterpolista Blai Mallarac. Ha començat trepitjant fort l'equip de David Martín, amb 2 victòries en els 2 primers partits de la fase de grups. El garrotxí ha estat, a més, un dels grans protagonistes del partit amb un doblet, en un match on Espanya ha derrotat Montenegro per 8-6. El porter Dani López, amb les seves aturades, ha estat l'altre nom destacat del duel. La propera cita olímpica de Mallarac serà dijous contra el Kazakhstan. El seu equip és, de moment, el líder del grup B. Fer turisme a través dels productes i productors locals. Aquest és un dels objectius d'una de les rutes guiades que organitza Ducart. Qui vulgui pot recórrer espais tan emblemàtics d'Olot com la Plaça Mercat o Ferrer Xocolata per conèixer els productes típics de la ciutat. Conèixer els productes típics d'Olot. Aquesta és la finalitat que es va perseguir durant la ruta guiada pel centre de la ciutat per descobrir el seu patrimoni artístic i també els seus productes alimentaris. Sota un sol de justícia, els visitants van recórrer espais emblemàtics com la Plaça Mercat, on van poder parlar amb els productors. Per tant, són un continu de visites que cada dissabte sortim. L'únic que canvia és el tema. Avui fem la Déu Lutina, que ens anem a veure al mercat, també anem al Montsecopa, fem una altra que és el modernisme, i fem 2 visites en format visita i ioga, un al Montsecopa i l'altre al Parc Nou. El recorregut va prosseguir pels carrers del barri vell, visitant la xocolateria d'en Jordi Ferrer, Ferrer Xocolata, Can Valdiret, una espardenyeria centenària, i Can Morera, un comerç de productes gastronòmics locals. La resposta és molt positiva, tant ens ve, clar, el públic bàsicament és de proximitat, també pot ser gent d'Olot, que no coneix el patrimoni que té i que vol que un guia li expliqui, com gent doncs, de la província de Barcelona, que agraeix doncs, el fet de, o de la província de Girona, que agraeix el fet de que sigui una visita guiada. En Francesc i la Cristina van venir de Vilanova i la Geltrú, i aquestes són les raons per què van decidir apuntar-se a la visita. Ens va semblar interessant i així és més, en sabem més que anar pel nostre compte. A nosaltres això de la dominació d'origen és una cosa que ens interessa i penso que pot ser curiós i atractiu perquè estem vivint lluny d'aquí i ens pot semblar molt interessant.
D'aquesta manera van poder conèixer la història d'Olot i el vincle que té la ciutat amb el bon menjar. Com sempre, fem un cop d'ull a la previsió del temps per aquestes properes hores. Aquest dimarts notarem una bona pujada de la temperatura. La fresca del matí deixarà pas a una tarda en la que els 30 o 33 graus s'assoliran a gran part de la comarca. De moment, però, amb absència de tempestes. De seguida, en Lluís Mipérez els donarà tots els detalls d'aquesta previsió. Abans, repassem alguns dels titulars d'avui. De les 145 instal·lacions d'energia solar que es calcula que hi ha a la Garrotxa, més d'una seixantena s'han instal·lat entre el 2020 i el primer trimestre del 2021. És un increment substancial que ha detectat l'Observatori per al Desenvolupament Sostenible de la Garrotxa. Esquerra Republicana de Catalunya d'Olot celebra que s'hagi definit ja el traçat de la variant. Creuen que l'1+1 és la millor opció i no veuen la necessitat que en un futur la infraestructura s'hagi de desdoblar. Sant Joan les Fonts segueix fent front a la transició energètica i aposta per l'energia verda a través de la instal·lació de la nova caldera de biomassa que subministrarà energia als dos centres educatius municipals, les escoles El Niu i El Castanyer. En plena celebració dels Jocs Olímpics de Tòquio és el moment de fer memòria. L'esportista garrotxí pioner en uns Jocs és el nedador Pere Balcells. Va participar a Múnich 72 i a Montreal 76. Doncs això és tot de moment. Recordin que per mantenir-se al dia de l'actualitat garrotxina poden dirigir-se al portal web garrotxadigital.cat o bé a les xarxes socials d'Olot Televisió. Tornem amb l'edició de les 8 del vespre. Que vagi bé, bona tarda. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dimarts. Una temperatura que s'anirà enfilant més en vista les properes hores i amb poca pluja. Demà al matí en tindrem alguna no gaire destacable. De moment, després d'uns ruixats, els que van descarregar ahir a la tarda i vespre més aviat, que han arribat a deixar fins a 10 litres per metre quadrat a Mieres, per exemple, 6 litres per metre quadrat a la Vall de Bianya o 4 litres per metre quadrat al Pla de Dalt d'Olot. Igualment, ahir al matí el cel estava més aviat destapat o només amb núvols prims. Es podien veure molt bé aquestes filagarses a Olot, una fotografia que ens envia, per exemple, amb el Cio Badosa. De cara a aquesta tarda, alguns núvols aniran creixent, però no esperem que deixin tempestes. De fet, el domini serà força clar del sol a la nostra comarca i això farà que aquesta tarda faci més calor. Ja estarem tocant els 30-31 graus de màxima a prop del Fluvià. Pel que fa a demà al matí, un canvi de situació. De fet, aquesta matinada i demà molt d'hora, força núvols arreu de la Garrotxa i, de fet, amb algunes pluges febles, no ens estanyaria també algun tro, sobretot ja cap a l'Alta Garrotxa i especialment ja a la banda francesa. Però a casa nostra demà al matí començarà el dia força moix, força carregat i amb aquesta pluja que diem, i amb una temperatura que no variarà gaire. Pel que fa a demà a la tarda, els núvols s'esqueixaran força, de fet demà a partir de mig matí, migdia, el sol serà molt més dominant i el temps acabarà sent molt més assolellat, amb una temperatura que demà a la tarda més o menys serà com la d'avui. Per tant, tot i que començarà el dia plovent, la tarda serà força càlida. Fins als 31 graus de màxima a Olot, 32 a Besalú, 30 graus a les Planes Hostoles, també a Santa Pau. Pel que fa a les mínimes, aquest ambient fresquet bàsicament degut a la pluja que esperem a primeres hores. Una mínima de 18 graus a la Vall d'en Bas, també a Sant Joan les Fonts o Olot, 17 graus cap a la Vall de Bianya. A la resta de la demarcació, un dimecres que començarà amb força núvols i alguna pluja, sobretot cap a la Cerdanya i als Ripollets, i de cara a la tarda molt més sol. De fet, aquest sol serà majoritari a prop de la Costa Brava. Demà a la tarda algun ruixadet es tornarà a reproduir al voltant del Ripollès o també cap a la Cerdanya. Demà la temperatura com la d'avui, per tant, de 30 a 34 graus pel que fa a les màximes. I l'avanç de previsió de cara a dijous i divendres que ens porta un temps força calorós,
especialment el dijous, ja de cara a divendres tornarà a baixar una mica aquesta temperatura i també divendres a la tarda hi haurà més números d'alguns nublots i d'alguna pluja o d'algun ruixat força localitzat. No esperem grans precipitacions de cara als propers dies. I aquestes pluges i tempestes que ahir teníem a la Cerdanya, aquest cel variable, cel caòtic que es coneix, que podia copsar Antoni Lora des de la Cerdanya. Allà tindran una mica de mullena també aquesta propera nit i matinada. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem...